Estem immersos en la setmana fallera, amb vacances per als estudiants i temps lliure per a dedicar a l'oci. En les circumstàncies excepcionals d'enguany, on ha de prevaldre la salut i la seguretat, Biopar vol, una vegada més, proposar l'experiència d'acostar-se a la naturalesa, i en aquesta ocasió, perquè es gaudisca tant al parc, a l'aire lliure, com des de qualsevol lloc, a través dels dispositius mòbils, perquè els més xicotets puguen entretindre's amb alguns dels seus animals favorits. Des de Biopar s'ha preparat un recurs lúdic per a conèixer millor la biodiversitat. Amb el joc virtual Crea la teua falla Bioparc podran divertir-se creant els seus propis monuments fallers, al mateix temps que afavoreixen la conscienciació sobre la necessitat de protegir el medi ambient. Mitjançant una senzilla aplicació podran realitzar totes les composicions que vulguen triant un fons a manera de llenç, sobre el que col·locar al seu entull animals i motius naturals, a més d'escriure, dibuixar i acolorir. Podran triar entre tres fotografies reals del parc, de la sabana en l'estació seca i en la humida i el bosc de baobabs. Posteriorment, anar afegint vegetació i animals, entre els quals trobem girafes, zebres, ximpancers, lemurs, suricates, cocodrils, serps, etc. Com totes les falles, també podran incloure frases per anar creant una història. I finalment, la crema de la falla, no sense abans pujar el volum del dispositiu per escoltar una típica mascletà. Pot fer-se tantes vegades com es desitge i si s'imprimeixen en manera pantalla o en paper poden compartir-les o realitzar concurs amb la família o amics. I perquè aquests dies tots puguem sentir-nos com a xiquets, Bioparc ofereix del 16 al 19 de març entrades a preu infantil de 18 euros, una promoció limitada i exclusivament en línia que amb el codi BIOFALLES21 es dona accés a la compra d'entrades a aquell preu especial. Una oportunitat de descobrir l'oci amb causa que ens permet conèixer a les noves cries, contemplar escenes entranyables en les famílies de goril·les i ximpancers o simplement fer una passejada a l'aire lliure per acostar-nos a la naturalesa salvatge des de la ciutat. Biopar continua incrementant l'oferta de serveis perquè l'experiència de la visita siga excel·lent. L'exhibició educativa El cicle de la vida ofereix dues sessions diàries i els restaurants i cafeteries afitxen a les àmplies terrasses l'obertura dels espais interiors. Tot això amb la implementació de les mesures de salut i seguretat establides a cada moment per les autoritats, el que es permet gaudir d'una jornada completa d'immersió en la naturalesa més amenaçada.